Ara anem a representar la mateixa figura en perspectiva cavallera. Per això utilitzarem l'escaire i vaig utilitzar el regle en compte del cartabó. Podríem utilitzar el cartabó. El primer que fem és representar l'eix vertical. Agafem com a referència l'eix vertical. Si el cartabó dibuixa l'eix horitzontal X i l'eix Y, que forma 135 graus amb l'eix X i l'eix Z, mentre que l'eix X i l'eix Z formen entre ells 90 graus. Agafa les dimensions. Estem fent-lo al doble d'escala, que és 3 centímetres, seran 6 centímetres en l'eix X, 6 centímetres en l'eix Z, perquè són 3 centímetres de vertical en l'eix Z d'altura, i l'ample que va cap a l'esquerra, aquests 3 centímetres, el doble són 6, però anem a fer una reducció de 2/3. 6 per 2/3 em queden 4 centímetres. I faig paral·leles per aconseguir el volum total als eixos. A l'X per on he mesurat en el Z, cap a la dreta, i en l'Y cap a la dreta, al Z per on he mesurat en l'X cap a dalt i en l'Y cap a dalt, i a l'Y per on he mesurat en el Z cap a davant i en l'X cap a davant. I ara tanquem la figura fent paral·leles als eixos. Ara representem com abans el triangle aquest que està en el perfil així davant, perquè sempre el que se veu per l'esquerra en la figura en 3D es representa a la dreta en el sistema europeu en les vistes. Allò que vegem per la dreta en el sistema europeu, en el volum, es representa a l'esquerra, i allò que es veu per dalt es representa a baix, en la planta. Aleshores ja tenim aquest, representem el trapezi com abans. Mesure la profunditat del trapezi, reduïda, perquè en l'eix Y fem la reducció de 2/3, per tant, en compte de mesurar 3 serà 2 centímetres, i ahí tenim. Ara, per a saber on este punt d'ací hem de mesurar així baix i fer paral·lela a l'eix vertical. Serà aquest punt d'ahí. D'ahí a ahí vindrà el triangle, que ara es veu un poc deformat. Paral·lela a l'eix X vindrà el trapezi horitzontal, el final del trapezi horitzontal,
paral·lela a l'eix I, per així, ja tenim el trapezi horitzontal. I si puja, tindré el límit d'aquest triangle d'ahí. Si mesure així la meitat, serà per on vindrà aquesta línia que marca la rampa taronja. Per tant, faig paral·lela i ja tenim la rampa taronja. D'ací vindrà aquesta línia i configurarà el triangle. I per últim, aquesta línia d'ací que me tancarà els dos triangles d'ací dalt. Ja tinc representada la figura. Ara, per a veure-la amb claretat, l'anem a repassar amb el rotulador de punta fina. I ja tenim representada la figura en perspectiva cavallera. Aquesta seria la perspectiva isomètrica i aquesta la perspectiva cavallera. Les dues perspectives són dos tipus dels diferents tipus de perspectiva axonomètrica que hi ha.